Doncs això, que no sé si havíeu assistit a l'altra sessió, el que fem és que l'Andrea té una presentació en PowerPoint. L'Andrea Leunda és advocada de l'Associació d'Actors i està especialitzada en temes d'arts escèniques, laborals, jurídics i fiscals. Llavors ella va passant el PowerPoint i després fem les preguntes pel xat i ella les va contestant. Havíem pensat aquesta sessió en una primera part per parlar de dubtes sobre el tema d'estructures en el sentit d'associacions, entitats, cooperatives, empreses, i també entraria aquí el perfil d'autònom, perquè moltes vegades en molts ajuts funciona igual. I després, a la segona part, parlaríem més d'ajuts o de dubtes que tinguem respecte a professionals, artistes individuals, artistes, tècnics, etc., tots els perfils. Doncs això, l'Andrea farà la presentació i en PowerPoint i les preguntes les anem passant pel xat, si us sembla bé. La sessió l'estem gravant, així que si algú no vol sortir la imatge, sisplau que es posi la pantalla en negre, o sigui que anul·li la pantalla i pot igualment escoltar tot i fer la pregunta pel xat. Gràcies per estar aquí. Hola, bon dia, soc l'Andrea. Amb alguns ja ens coneixem i algunes. I estava pensant que com que són poquets, qui està més interessat en entitats? Pot aixecar la mà o no? Entitats, autònoms i professionals com a artista laboral individual? Vale, bueno, 50-50. Vale. D'acord. Havia preparat una presentació. La primera part està més enfocada als ajuts que estan destinats a entitats, empreses o professionals autònoms i la segona més a contractats laborals o no contractats en lloc. No és més com a artista individual. Podeu anar fent les preguntes al xat i les aniré contestant. Avui, en teoria, com que som menys, jo crec que serà més que la resposta entre un i altres podrem fer-ho més lleuger. Està compartit el PowerPoint? Sí. Sí. Doncs com us he comentat, la primera part estarà més enfocada a PIME, autònoms i entitats. Entitats és una paraula que jurídicament tampoc no té, en aquest cas no té molta rellevància, perquè o veig persona jurídica, que la majoria sou PIMEs, per no dir tots o totes, o treballadores autònoms. Un treballador autònom al final no deixa de ser una empresa, però en persona física. I la segona part, més consultes, he posat laborals, però és més un calaix de sastre de l'artista individual. Aleshores, n'hi ha algunes que ja vam tractar a la primera sessió, però com que hi ha persones que no van assistir, doncs les he repetit. Aquí està la normativa bàsica, que més que res us la poso perquè després compartirem amb vosaltres aquest PowerPoint i així teniu tota la normativa o, com si diguéssim, la normativa bàsica que regula les mesures que s'han aprovat arran la crisi sanitària. Aleshores, des de l'altra sessió aquesta han sortit 3 reals decrets lleis nous, el 14, el 15 i el 16, i per això hi ha hagut algunes modificacions. Primer, què es considera PIME? Perquè això és un dubte que moltes vegades sorgeix. Si, per exemple, estàs donat d'alt, estàs constituïda com a associació sense ànim de lucre. Es considera PIME? Per aquestes ajudes entenc que sí, perquè es remeten al reglament de la Comissió de la Unió Europea, que diu que es considera empresa tota entitat, independentment de la seva forma jurídica, que exerceixi una activitat econòmica. Aleshores, quan una associació sense ànim de lucre està exercint una activitat econòmica, que és en la major part dels casos, perquè en realitat s'està utilitzant la figura de l'associació per tenir una estructura d'empresa, perquè és l'estructura més econòmica de sostenir, sí que hauria d'estar incorporada o entesa com a PIME sempre que compleixi els requisits de l'article 2 que se solen donar, que és empreses que tinguin menys de 250 persones i amb un volum de negoci anual que no excedeixi 50 milions d'euros. Aleshores, aquestes serien les mitjanes, però bueno, que totes entren en aquest, o les que estan del sector més o menys quasi totes entren en aquests paràmetres. D'acord, aleshores, ja haureu sentit parlar, la primera ajuda que està... Aleshores, aquí què enfocarem? N'hi ha algunes que estan enfocades per autònoms i altres per
per entitats. Però també és cert, o per empreses, també és cert que quan tu tens una empresa, per exemple una SL, o amb associacions sí que no sol passar tant perquè com que l'estructura és molt limitada, doncs potser no tens aquesta possibilitat, però en la majoria o en un món ideal, si tu tens una empresa, l'ideal seria que estiguessis donat d'alta, si estàs treballant per aquesta empresa i tens participacions o accions, el que sigui, com a autònom. Aleshores, per això, en aquesta part, hem juntat tots aquest tipus d'ajudes, perquè n'hi ha algunes que sí que estaran més enfocades, per exemple, el lloguer del local, de l'activitat econòmica, que t'hi pots acollir tant com a PIME com a persona autònoma, però també pot ser que una PIME, o hauria de ser, poguéssiu estar donats d'alta com a autònom. Hauria de ser si donessin els números, però seria l'ideal i per això ho hem juntat. Aleshores, els requisits per sol·licitar la prestació extraordinària que es pot seguir sol·licitant fins que no finalitzi l'estat d'alarma i, en principi, té efectes retroactius al març, sempre que l'activitat s'hagués vist suspesa amb l'estat d'alarma. Aleshores, els requisits és estar donat d'alta en el RETA a la data de la creació d'estat d'alarma, és a dir, a 13 de març del 2020. Si t'has donat de baixa pensant que era més positiu, perquè així no havies de pagar les quotes o el que fos, aleshores no et podràs acollir aquesta prestació extraordinària, sinó que t'hauries d'acollir a la prestació ordinària de cese d'activitat, que no és tan beneficiosa. Aleshores, un dels requisits per poder sol·licitar aquesta prestació és que l'activitat s'hagi vist directament suspesa en virtut del que preveu el Reial Decret d'Estat d'Alarma, que tant els i les docents com les artistes donats d'alta en el RETA poden accedir directament a la prestació sempre que estiguin donats d'alta a activitats econòmiques, que és per estar donat d'alta d'autònom, primer vas a Hisenda, et dones d'alta al model 036 o 037, que és el cens d'empresaris, i després vas a Seguretat Social i et dones d'alta com a treballadora autònoma. Què passa? Que hi ha algunes vegades que tu et dones d'alta, preguntes a la persona que t'està atenent allà i potser treballes com a artista, però el CNE, que és el teu, com si diguéssim, l'activitat, és on fixes l'activitat que estàs realitzant a Seguretat Social quan et dones d'alta d'autònom, en comptes de posar artes escèniques, poses creació artística i literària. Clar, pot semblar una tonteria, perquè està tot molt relacionat, però una creació artística o literària no s'ha vist, és a dir, és una activitat que no s'ha vist suspesa pel Reial Decret d'Estat d'Alarma, perquè tu pots seguir, per exemple, si ets escriptor o coreògrafa o director o el que sigui, seguir creant a casa teva i no s'ha vist suspesa l'activitat. Has d'estar donat d'alta al CNE Artes Escèniques. Per això que a vegades, tot i que l'activitat, la que tu facis, sigui d'artista, a la pràctica demanaves la prestació extraordinària per cese d'activitat i no podies entrar per la via ràpida, com si diguéssim, perquè no estaves ben donat d'alta. Llavors s'ha d'anar a la segona via, que és que els ingressos del mes anterior a la sol·licitud de la prestació es vegin reduïts en un 75% en relació a una mitjana. Aleshores, la mitjana general què era? Mirar els últims 6 mesos i veure que, per exemple, ara estem al maig, doncs que la facturació avui és 5 de maig. Miras un mes natural para atrás, de 5 de mayo a 5 de abril, ¿qué facturación he tenido? 10. Y durante los 6 meses anteriores tuve 100.000. Doncs aleshores, com que t'has vist reduït més del 75%, doncs pots accedir. Va haver una modificació que va ser posterior a que s'aprovés aquesta prestació, que és que per artistes i autores la mitjana podia ser de l'últim any, no dels últims 6 mesos. S'allargava últim any la mitjana perquè el volum de negoci, com si diguéssim, sol variar més. I l'últim dels requisits és que t'has de donar d'alta i que has d'estar al corrent de pagament de les quotes de la Seguretat Social, tot i que et donaven un termini de 30 dies per poder subsanar, en cas que et faltés pagar alguna quota o el que fos. Aleshores, quina és la quantia de la prestació? És el 70% de la base reguladora. Doncs la base reguladora, si es cotitza per la base mínima, és a dir, si es paga la base mínima d'autònoms, que seria la tarifa plana o en cas de no tenir tarifa plana, doncs hi ha quasi uns 300 euros, la teva base de cotització són 944,40 i llavors la prestació seria de 661,08. Si portes més d'un any donat d'alta com a autònom i pagues una base de cotització més elevada, aleshores s'hauria de fer el càlcul, mirar quin és el 70%.
I tanmateix també quedes exonerat de pagar les cotitzacions. Sí que s'està veient bastant que te segueixen passant les quotes, el que en principi te les han de retornar d'ofici. En cas que no retornessin d'ofici, doncs seria qüestió de comunicar-ho a tresoreria perquè es retornin. Aleshores, les incompatibilitats també han variat, perquè abans no eren compatibles amb altres prestacions i va haver bastantes queixes i es va modificar i es va dir serà compatible amb qualsevol prestació del sistema de seguretat social que es anés percebent anteriorment i fos compatible amb l'activitat. És a dir, doncs, si estaves cobrant, per exemple, una pensió d'orfandat, podrás seguir cobrándola, porque era una pensión, era una prestación que no era incompatible con estar dado de alta de autónomo. D'aleshores, doncs sí que pots... Quina no pots cobrar, per exemple, l'atur, però perquè no pots cobrar l'atur estant donat d'alta d'autònom. Aleshores, aquestes no han de ser compatibles. Llavors, com es sol·licita aquesta prestació? Les mútues col·laboradores són les encarregades de gestionar l'esmentada prestació. I llavors, què és la mútua? No és així, i tot això, les mútues, quan et dones d'alta a Seguretat Social, com a autònom, escolleixes una mútua. També hi ha casos que no s'escolleix cap mútua, sinó directament a l'INS, que jo crec que són los menys. Però en aquest cas no ha d'haver problema, també s'ha de poder gestionar. Serien les ACP i aquest tipus de mútues. I llavors el document que vosaltres vau emplenar quan es va donar d'alta d'autònoms, allà hauria de constar. I ha de ser un procés senzill, qualsevol cosa ens ho dieu i ho mirem, però les mútues han de facilitar. Llavors, és molt important no donar-se de baixa de l'activitat. D'acord? I quines són les especialitats? Que la prestació, és a dir, aquest temps que estàs percebent la prestació extraordinària, s'entén com a cotitzat. És a dir, estàs cotitzant igual. I no estàs gastant tu prestació extraordinària, tu prestació ordinària por cese d'activitat. Tampoc has de tenir un període mínim cotitzat per poder accedir a aquesta prestació. Seria com aquest atur que han fet per als ERTEs, que pots accedir sense haver cotitzat un mínim, o és a dir, sense haver cotitzat un mínim i que no et gasta l'atur, doncs el mateix, però per autònoms. Aleshores, per tramitar aquesta prestació no caldrà haver cotitzat la cobertura per cessament d'activitat, tot i que ara ja els autònoms ordinaris es cotitza. Des de fa un any i pico la majoria cotitzen, serà més per cooperativistes i això. I com que no et dones de baixa de l'activitat, segueixes mantenint la tarifa plana en cas de ser beneficiari d'aquesta bonificació. Aleshores, si al juny reprendes activitat, doncs seguiries pagant tarifa plana. Aleshores, per exemple, l'estat d'alarma es va iniciar el 13 de març. Que la quota de març la van passar. T'han de retornar els dies que van del 14, no, el 14 de març va iniciar, del 14 cap endavant. T'han de retornar aquests dies, que en principi es fa d'ofici. I com he comentat, doncs és compatible amb qualsevol prestació. Després, aquesta ajuda l'he posat perquè avui és l'últim dia per presentar-la, per no deixar-la fora, però avui és l'últim dia, que és l'ajuda per a persones treballadores autònomes que va regular la Generalitat de Catalunya, que era aquesta ajuda que era d'un màxim de 2.000 euros. Passaré bastant per sobre perquè avui finalitza, però era una ajuda que era incompatible amb sol·licitar la prestació por cese d'activitat i tenia una concepció que era més com una subvenció, és a dir, perquè tu aplicaves en concurrència competitiva, què vol dir això? Que presentaves la documentació i llavors la Generalitat valorava si tenies que accedir a aquesta ajuda i en cas d'accedir, doncs si et correspondrien 500 euros, 1.000 euros i un cop s'acabava la partida, o 2.000, que era el màxim, i un cop s'acabava la partida, doncs ja està, ja s'havia acabat. Doncs s'havia acabat aquest tipus d'ajut. Llavors, com que això us ho passarem, ho podreu veure, però els requisits és que havies de ser autònom, en aquest cas, a diferència de la prestació en procés d'activitat, no s'inclouen treballadors cooperativistes ni de societats laborals. Després, no disposa de fonts alternatives d'ingressos, que en aquest cas s'acreditava presentar la declaració de la renda i la teva base imposable havia de ser igual o inferior a 25.000 euros. I aquest era un requisit que era igual tant si presentaves la renda conjuntament com de manera individual. Doncs, clar, moltes persones que presentaven la renda conjuntament tenien molt més difícil poder accedir a aquesta ajuda. És molt més fàcil arribar als 25.000 entre dues persones.
s'havia de complir les obligacions tributàries i després també hi havia un període mínim que havies d'estar donat d'alta al RETA per poder accedir, que era durant 3 mesos del 2000. És a dir, durant el primer trimestre ja havies d'haver estat donat d'alta com a autònom i tenir residència i centre de treball a Catalunya. I després, doncs, també un dels 2 requisits que són els que s'estan donant en totes les ajudes, que és haver suspendit l'activitat o haver patit una reducció dràstica involuntària, que en aquest cas, amb un 40% ja s'entenia com a dràstica involuntària. I en comparació, el mateix mes de l'any anterior, en cas de no estar donat d'alta durant més d'un any, doncs amb la mitjana dels mesos que sí que has estat donat d'alta. I a baix estava el link. Aleshores, ara s'ha aprovat una nova ajuda que encara no es pot tramitar, que és l'ajuda Autònomo Más de l'Ajuntament de Barcelona, que pels que estigueu visquent a Barcelona, que és una ajuda de 300 euros a les persones autònomes més afectades, que han vist de caure amb més d'un 75% la seva activitat o que hagin tingut a punt de tancar el negoci, que aquí entenc més que és cese d'activitat que no tancar el negoci. I la finalitat d'aquesta ajuda és complementar la prestació econòmica extraordinària. Pel que vaig entendre, crec que són 300 euros puntuals d'un cop, però tampoc està molt desenvolupat encara. D'acord. Un altre tipus d'ajuda, que aquesta sí que està més enfocada a empreses o autònoms, és que s'ha establert una línia d'avals per demanar préstecs. Això què vol dir? Doncs ara, clar, en un moment en què no hi ha ingressos, que necessites seguir pagant certes coses, imaginem que has de demanar un préstec. Normalment, perquè l'entitat bancària te l'accepti, has de presentar un aval, una garantia. Doncs l'Estat, a través dels creditors ICO, t'avala. Avala fins a un 80% de les operacions de finançament. Aleshores, si has de demanar 10.000 euros, doncs fins a 8.000 estàs avalat per l'Estat i en principi t'han de concedir aquest préstec per facilitar la concessió. Estan posant problemes. S'estan posant problemes de les entitats bancàries per concedir-los, però en principi s'hauria d'arreglar. Aleshores, quins són els requisits? Han de ser operacions formalitzades a partir del 18 de març, és a dir, no val avalar o voler avalar un crèdit que ja tenies concedit el dia 1 de gener del 2020 amb un aval que és per la crisi sanitària del Covid. El termini per sol·licitar aquest aval és fins al 31 de desembre de 2020 i el percentatge que s'avala un 80%. I la persona autònoma o empresa no ha d'estar en situació de concurs, de morositat o empreses en situació de crisi a 31 de desembre conforme als criteris, que això ho podeu buscar o en cas que estiguéssiu interessats em truqueu i ho mirem junts, no ho he posat per no allargar massa, però la idea és que la situació de crisi o de dificultat de l'empresa o de l'autònom ve esdevinguda per la crisi sanitària del Covid. No és perquè per una empresa que ja estava en una situació de crisi a 31 de diciembre, que hi ha uns paràmetres, doncs aquestes empreses no podrien accedir a aquest aval. I llavors s'ha de mirar entitats bancàries que hagin subscrit un acord marc amb l'ICO, que la majoria d'entitats bancàries el tenen, així de les més típiques el tenen. Llavors aquesta seria una ajuda, la línia d'avals per demanar préstecs, i després ajornament dels deutes tributaris, que això és una altra de les mesures que s'ha establert. És a dir, es pot demanar l'ajornament d'aquells deutes tributaris, que això què vol dir? El bàsic seria l'IVA, per exemple. No, doncs, que això és fins al 20 de maig. És a dir, el Reial Decret, que era el 14, si no m'equivoco, el Reial Decret Llei 14, es va establir que si teníem que pagar l'IVA, teníem de període fins al 20 de març, doncs, fins al 20 d'abril, perdoneu, s'allargava un mes més, fins al 20 de maig. Llavors, sempre quins eren els requisits obligats tributaris amb un volum d'operacions que no sigui superior a 60.000 i en cas que la forma escollida per pagar aquests deutes tributaris, que també pot ser la declaració trimestral d'IRPF, sigui domiciliar el pagament, s'haurà de realitzar abans del 15 de maig. D'acord. Aleshores, per una banda hi ha moratòries con les cotitzacions i per l'altra hi ha ajornament. Quina diferència hi ha entre moratòria i ajornament? Moratòria no hi ha interessos. És a dir, les moratòries
són més beneficioses per la persona o l'entitat que les pot sol·licitar que no pas un ajornament, perquè l'ajornament sí que sol tenir interessos, la majoria, i la moratòria no. Seria com el bàsic, així per posar-ho. Sí que és cert que a vegades hi ha ajornaments sense interessos, però en principi per fer-ho així senzill. Aleshores, moratòria de cotitzacions de la Seguretat Social. Per què està destinat? Està destinat per a empreses i persones treballadores per compte propi, autònoms, que estiguin inclosos en l'ordre que us he posat aquí. I a sota està l'ordre. Per exemple, empreses de publicitat, ara és un dels que me'n recordo, empreses de publicitat estan dintre de l'ordre. Ni escoles, ni espais de circs, ni artistes estan inclosos en aquesta ordre. Per tant, no us podeu acollir a la moratòria, que era de 6 mesos sense interès. I us havíeu d'acollir en cas que no s'hagi vist suspesa l'activitat. És a dir, no totes les activitats que no es van veure suspeses amb l'estat d'alarma estan incloses a l'ordre. Però, clar, què passa? Que docència i tant docència com a espectacles públics es van veure suspeses. Aleshores, és lògic que no surtin a aquesta ordre perquè està destinada a activitats que no s'havien suspendides. Aleshores, hi ha dos períodes de cotitzacions diferents, dos períodes per poder accedir a aquesta moratòria, és a dir, les empreses podien demanar una moratòria de los periodos comprendidos entre abril y junio y los autónomos entre mayo y julio. Vosaltres no, en teoria o en principi no podeu accedir. Si teniu algun dubte, doncs podeu mirar l'ordre i si no, doncs m'ho comenteu i ho mirem. Aleshores, si no podies accedir a la moratòria, podies accedir a l'ajornament del pagament de deutes, que era sol·licitar l'ajornament d'aquests deutes que són reclamables des d'abril fins a junio de 2020. I llavors, aquí són els beneficiaris empreses i persones treballadores per compte propi. Un requisit era ja no tenir ajornaments de deutes en vigor, és a dir, si havies demanat un ajornament amb anterioritat ja no podies demanar aquest. I el període de sol·licitud hi ha dos períodes aquí. Un sería como el periodo de referencia final, que es decir, después del 30 de junio de 2020 ya no puedo solicitar el aplazamiento, y l'altre és un període de sol·licitud que és específic de cada deute. Doncs un deute que te'l poden reclamar des del dia, no sé, 30 de maig, m'ho invento, tens 10 dies per sol·licitar l'ajornament. Llavors, si 30 de maig tindries fins al 10 de maig. No pots dir, no, si el límit màxim és el 30 de junio. No, això vol dir que jo puc sol·licitar ajornaments fins a deutes que siguin exigibles a partir del dia 30 de junio. Però després, cada deute en concret, el que he de fer és demanar-ho en els 10 dies següents. I aquí hi ha un interès del 0,5%. Després, pel que respecta als locals, efectes de l'activitat econòmica. Aquí hi ha una primera distinció que seria, és un local que he comprat amb garantia, que he comprat amb hipoteca o és un local que tinc llogat. Perquè respecte als locals que es van comprar amb una hipoteca, en aquest cas també hi ha una altra divisió, que és, no, en aquest cas no, beneficiaris de moratòria en el pagament d'hipoteques locals. Són empresaris i professionals en relació a l'immoble afectat per l'activitat econòmica i que compleixin els requisits de l'article 16, que és que hi hagi hagut una davallada d'ingressos, els podeu mirar concretament aquí, però és aquest punt, no posa activitat suspendida o davallada d'ingressos, que és un moment seria la situació de vulnerabilitat. Aleshores, sol·licitud de la moratòria fins 15 dies després del final de la vigència del Reial Decret Llei número 8/2020. No està establert quan es finalitzaran les mesures d'aquest Reial Decret. Com a mínim, fins que acabi l'estat d'alarma estarà vigent i potser fins i tot després, perquè potser acaba l'estat d'alarma i més ara, tal com s'està veient que potser no el volen prorrogar, perquè estan dient a les notícies que s'està veient que hi ha oposició, però que finalitzi l'estat d'alarma no vol dir que les activitats puguin tornar a reprendre's amb normalitat. Llavors, això és una conjetura, però entenc que aquestes mesures segurament les mantindran durant més temps, algunes d'elles. El Reial Decret Llei jo crec que estarà vigent més temps, potser que no pas finalitzi l'estat d'alarma, s'haurà de veure. Efectes de la moratòria. Suspensió del deute hipotecari durant el termini de 3 mesos, és a dir, durant 3 mesos no pagues el deute hipotecari i aquesta en aplicació de la clàusula de venciment anticipat. És a dir, no poden fer ús de la garantia hipotecària i ja demanar
la garantia que seria el local. Sí, sí, un rotllo. Pel que respecta al lloguer del local. Els requisits per accedir en cas de ser una PIME. Com s'ha dit, soc una PIME del començament, però aquí està com molt ben especificat, per això us he posat. Aleshores, no s'han de superar els límits establerts a l'article 257.1 de la Llei de Societats de Capital, que el total de les partides de l'actiu no superen els 4 milions d'euros, import net no superior a 8 milions d'euros i mitjana de persones treballadores d'un exercici no sigui superior a 50, i després els dos requisits que hem anat veient sempre, que és que l'activitat s'hagi vist suspesa com a conseqüència de l'entrada en vigor del Reial Decret d'Estat d'alarma o per ordres dictades per l'autoritat competent, com per exemple aquí a Catalunya, que es va dictar, que passa que va ser anterior al Reial Decret d'Estat d'alarma, després ja tot quedó subsumido per aquest Reial Decret, però es va dictar que tanquessin les escoles amb una ordre un dia anterior, és a dir, també es pot fer des de les comunitats autònomes. I quan l'activitat no s'hagi vist suspesa, acreditar la reducció de la facturació del mes natural anterior, al qual es sol·licita l'ajornament en almenys un 75% en relació a la facturació mitjana al trimestre. Aleshores, com acreditar els requisits? A través d'una declaració responsable. I si l'arrendador requereix, t'hauràs de mostrar els llibres comptables. I si l'activitat està suspesa, certificat expedit de l'EAT. S'ha de dir que ja s'està establint en les noves normes que s'estan publicant, ja s'estan establint allò, en el sentit, si sol·licites la moratòria i després no compliràs els requisits, t'hauràs de fer càrrec dels danys i perjudicis. O també, per exemple, a la llei d'infraccions de l'ordre social, que és la llei que recolleix les infraccions que pot cometre un ocupador, un empleador, y las sanciones, también si te acoges a un ERTE sin cumplir los requisitos, también tendrás que devolver las cotizaciones y todo, és a dir, cuidado, també s'ha de mirar bé, perquè ara, com que està tot molt saturat, ja pot ser que et concedeixin una ajuda a la que no hauries de tenir dret per no complir els requisits. I després pot ser que amb el temps hi hagi un control i llavors t'obliguin a tornar els diners i amb sanció o recàrrec. D'acord, les persones autònomes. Les persones autònomes han d'estar afiliades a una situació d'alta i després un altre cop, que l'activitat haya sido suspendida o una reducció de la facturació del trimestre anterior. Aleshores, aquí és un resum, perquè quedava així com a més clar, de persones autònomes, els requisits. I després, això és un resum, en realitat, la informació comptable i ingressos, ja us ho he explicat, que és que si us ho demanareu de presentar la documentació, i en aquest cas sí que es divideix, que això haureu escoltat també bastant, m'imagino, entre si l'arrendador se considera un gran tenidor, en català, tenedor, o no és un gran tenidor. Un gran tenidor és quan té més d'efectes d'aquesta mesura, és quan té més, o també de l'habitatge habitual, de la vivenda habitual, és quan té més de 10. És a dir, una persona, o també una persona jurídica que tiene más de 10 inmuebles destinados a ser alquilados como vivienda. És a dir, un gran tenidor no és una persona que té 10 propietats, però 8 són pàrquings, no, això no. Què passa? Que després aquí també estaven problemes per poder accedir a aquesta informació, perquè fins on sé i he estat mirant, el registre de propietat, és a dir, per demanar la informació, si tu demanes informació sobre l'arrendador i té 10 propietats, et cobrarà 10 euros i pico per cada una de les propietats com a nota simple. Clar, al final és un pastón, també. Llavors, si no estàs segur i té 8 propietats, clar, hauràs d'haver pagat més de 80 euros i després tampoc podràs demanar la moratòria automàtica. Aleshores, en cas que sigui un gran tenidor, hi ha un ajornament automàtic durant l'estat d'alarma més 4 mesos més com a màxim. I llavors aquestes quotes que no has pagat es poden fraccionar durant 2 anys. Doncs no sé, si estàs 4 mesos sense pagar, després vas fraccionant durant els següents 2 anys i pagues aquesta renda i no hi ha ni penalització ni interessos. I si no és un gran tenidor, la idea base és que has d'intentar arribar a un acord, però clar, aquest acord és una assumpció de voluntats entre dues parts i per tant l'arrendador ha d'estar d'acord, i també que pots disposar de la fiança per pagar la mensualitat. Després també és cert que hi ha ajudes per activitats econòmiques, no, pel segon que us explicaré. En aquest cas, per exemple, si no es pogués arribar a un acord, potser demanar un préstec amb un aval
del govern, de Crèdits ICO. Aleshores, que això va sortir l'altre dia. També hi ha moratòries per deutes no hipotecaris. Els autònoms, però això és per autònoms, en situació de vulnerabilitat econòmica poden sol·licitar una moratòria dels contractes que impliquin finançament sense garantia hipotecària, préstecs, un leasing, quan hagin patit una caiguda de les vendes d'almenys un 40% i compleixin la resta de requisits de l'article 16 del Reial Decret Llei /2020, que és esto de estar en situació de vulnerabilitat. I en aquest cas és una mesura automàtica. Normalment, si compleixes els requisits quan el teu creditor és el banco, pel que s'ha establert solen ser mesures més automàtiques. En canvi, quan tu acreedor és una persona física o persona jurídica però particular, llavors allà sí que distingeixen entre gran tenidor o no, o persona que no tiene muchas propiedades y entonces ahí tienes que llegar a un acuerdo. D'acord. Això moratòria o ajudes en relació amb la renda arrendatícia de l'habitatge habitual, vivenda, seria en català, de la vivenda habitual per a autònomes. Això què vol dir? Que si ets persona... No conec ningú que ho hagi demanat, però està establert. Que és persones autònomes que tenen problemes per pagar el lloguer de la seva vivenda, de casa seva. Aleshores, si compleixes aquests llindars d'umbrales econòmics, has de poder demanar l'ajuda. I la situació de vulnerabilitat s'ha d'acreditar mitjançant certificat. Com procedir? Primer has d'intentar arribar a un acord amb l'arrendador i si no hi ha acord, les alternatives varien en funció del tipus d'arrendador. Si és un gran tenedor, que és el que us comentava abans, pots demanar una reducció del 50% de la renda arrendatícia en el temps que duri l'estat d'alarma decretat pel govern i les mensualitats següents amb un màxim també de 4 mesos, o una moratòria en el pagament de la renda arrendatícia durant l'estat d'alarma i les mensualitats següents, durant un màxim de 4 mesos, és a dir, o demanar una reducció o una moratòria. I llavors, les rendes ajornades es fraccionaran durant 3 anys. O, en tot cas, durant el període que duri el contracte de lloguer i les seves pròrrogues, és a dir, si el contracte de lloguer li quedava un termini d'un any per finalitzar, doncs s'haurà d'abonar durant aquest any. I en altres casos, la persona arrendadora s'ha de comunicar amb l'arrendatària en el termini màxim de 7 dies laborals, és a dir, la persona que t'arrenda el pis t'ha de comunicar en 7 dies quines són les solucions. És a dir, doncs t'ofereixo pagar un 40% menys durant 6 mesos, el que sigui. I si no s'arriba a un acord, l'arrendatari podrà accedir a un programa d'ajudes transitòries de finançament aprovades, avales i microcrèditos. Que això en realitat també s'ha establert per persones no autònomes que estiguin en situació de vulnerabilitat. La diferència són els requisits per accedir. És a dir, potser no puedes acceder como ciudadano de a pie, com si diguéssim, és a dir, no es pot entendre que estàs dintre de la situació de vulnerabilitat per accedir a les ajudes per pagar el lloguer, però com a persona autònoma sí que pots accedir perquè compleixes els requisits. D'acord. Dels subministres del local que està afecta a l'activitat. Per una banda, es pot o suspendre temporalment o modificar els contractes de subministrament d'electricitat i gas natural. És a dir, com que no estic allà, suspenga el contracte. No vaig a treballar, no necessito llum, ho suspenc. O modificar-ho en el sentit de dir, clar, jo quan estic allà treballant necessito una potència no sé què, com que no hi estic, menys potència. Doncs, en principi, t'ho han d'acceptar des de l'operadora. Un cop finalitzat l'estat d'alarma, en el termini de 3 mesos, el consumidor que hagi sol·licitat la suspensió o modificació podrà sol·licitar la seva reactivació o nova modificació i s'haurà de realitzar en 5 dies. I també poden posposar els pagaments d'aquests subministraments, atorgant-se un termini d'evolució de les quantitats degudes de 6 mesos des que es decreti. És a dir, clar, aquí hi ha diferents supòsits. Un supòsit és que no necessitis ni electricitat ni aigua i demanis la suspensió, l'altre és que que entenguis que necessites no em surt la paraula, però que hauries de tenir no em surt, a la llum una potència inferior perquè l'activitat ha disminuït molt i demanes una modificació, i l'altre és no, jo necessito llum igual, perquè potser sí que se ha reducido l'activitat però sigo abierto, el que sigui. Llavors pots demanar un ajornament dels pagaments, que és l'altre punt.
l'energia elèctrica i gas natural pots demanar un ajornament, que com us comentava, doncs hauries de tornar els 6 mesos després que finalitzi l'estat d'alarma. I aquestes ajudes també són tant per a autònoms com per pimes. Després hi ha una altra opció en cas d'estar en una situació de vulnerabilitat forta, que és que pots sol·licitar si ets autònom, és a dir, aquestes, per ordenar flexibilización, que sería suspensión o modificación, y ajornament tant pimes com autònomos. I sol·licitar el bono social seria els autònoms, persones autònomes només, que demanar el bono social és que tinguis un descompte en el pagament de la factura de llum. És a dir, si ha de pagar 100, doncs hauria de pagar 75. Que el bono social per ciutadania ja existeix també. Requisits: haver cessat l'activitat i després reducció del 75% de la facturació en relació al semestre anterior. Aquí s'ha de tenir en compte, s'ha de mirar bé qualsevol dubte, si voleu demanar alguna ajuda ho podem mirar, perquè en alguns casos el període de referència varia, a vegades et diuen 6 mesos, a vegades són 3 mesos, s'ha de mirar. Y después cumplir los requisitos de no superar ciertas cantidades de renta recogidas en este link. I com sol·licitar-ho també està en aquest enllaç. Després, això és una foto només perquè ben bé, és a dir, si volguéssiu demanar-ho alguna cosa, ho miraríem bé, perquè aquestes no m'ho he mirat allò amb molta... perquè no m'ha demanat ningú informació, encara no m'ho he mirat bé, però de la Generalitat. Va sortir el pla de rescat. El pla de rescat són com uns ítems d'on podran, on volen posar el focus i com injectar liquiditat. Doncs, per exemple, daños y perjuicios que han sufrido las empresas a causa de la crisi però que encara no s'han desenvolupat. N'hi ha una que, pel que sembla, ja s'està començant a desenvolupar i es pot demanar, que és que hi ha una línia de liquiditat per projectes a partir de 20.000 euros. És a dir, si hi ha un projecte i necessites finançament per poder treure endavant, doncs hi ha una línia de liquiditat. No he mirat ben bé com funciona, però qualsevol cosa, fins aquí ho podríem mirar. I després hi ha mesures de rescat, que us poso un link, però no estan desenvolupades encara, fins on sé. Que està enfocat a empreses culturals, aquesta. Que porta producció, ja ho sabeu. Per altra, expedient de regulació temporal d'ocupació. Com que ara si teniu preguntes sobre ERTOs, em feu i us contesto. Però no he volgut allargar massa l'explicació aquí perquè ara jo crec que qui hagi volgut demanar un ERTO ja l'haurà demanat, perquè ja des del març. És a dir, si l'activitat es va veure suspesa o es va veure molt disminuïda i tens treballadors de l'empresa, has tingut que demanar un ERTO de reducció o suspensió, penso que a data d'avui ja està fet. Ahora hay dudas no en el sentit, ¿qué pasa si una parte de la actividad vuelve y unos trabajadores tienen que volver, otros no? Doncs, per exemple, en aquest cas, pots mantenir alerta d'aquelles persones que encara no estan treballant. Però ja us dic, si teniu dubtes, podeu preguntar pel xat i no m'explaio en explicar el procediment perquè ara crec que no fa falta. L'únic que sigui posat, dic, doncs les empreses autònomes que tinguin treballadors al càrrec estan exonerades de pagar les cotitzacions sempre que tinguin menys de 50 treballadors i en cas de tenir més de 50 treballadors estaran exonerades d'abonar el 75% de l'aportació empresarial. He vist alguns casos d'empreses o persones autònomes que han demanat ERTO i li han passat igual les cotitzacions. Qualsevol cosa ho podem mirar, o això en tot cas imagino que tindríeu gestoria. Però sí que hi ha un moment que hi ha una situació que té un punt de caos i aleshores potser heu d'estar atents, atentes, perquè pot ser que hagueu demanat una ajuda o hagueu fet ús d'alguna de les mesures i després no s'estigui aplicant bé. Perquè, per exemple, t'estan passant les cotitzacions dels treballadors. D'acord. I aquí hi ha pàgines web d'interès, aquestes del govern estatal, on surten les ajudes. La de Barcelona Activa, jo sé que hi ha molts, jo mateixa, jo no soc de Barcelona, però sempre m'agrada posar aquesta pàgina perquè està molt ben explicat. I estan tant les mesures estatals com les autonòmiques, com les de Barcelona. Però és una pàgina que està bastant actualitzada i també té un servei d'atenció, no sé, trobo que l'Ajuntament de Barcelona està fent... La feina d'informació l'està fent bé.
i està bé doncs, per tenir una base. Aleshores, això és una mica informació en general, perquè s'ha de veure com. Ara hi ha el moment de desescalada. Aleshores, hi ha unes fases, la fase 1 la comencem la setmana que ve, i hi ha una previsió de que la fase 2 i la fase 3 vagi passant de 2 setmanes en 2 setmanes, però encara no se sap bé. Aleshores, clar, tinc un espai que puc fer, tinc un espai de circ, per exemple, en el que porto a terme representacions. En principi, a la fase 2, actos y espectáculos culturales de menos de 50 personas en lugares cerrados, pots obrir és a dir, pots reiniciar amb un tercio de l'aforo. O actos y espectáculos culturals i d'ocio al aire libre de menys de 400 persones, doncs també. Aleshores, com que tot això és molt genèric, us ho he posat aquí perquè us passaré aquest document perquè ho tingueu. Aquí estan les escoles, que en principi a la fase 2 doncs també, no? Pots obrir infantil, d'infantil cuando puedes... El que passa que aquí també s'ha de veure si això... Perquè això pel que comentaven a danses per autoritzades, no, Amèlia? Clar, en circ no hi ha autoritzades. Llavors seria setembre, clar. Clar, circ seria tot setembre si no hi ha autoritzades. Ai, que no et sento. No, el que em va comentar des de dansa és que les escoles autoritzades per la Generalitat, aquelles es consideren, tenen alguna categoria que llavors no podien obrir fins al setembre, com la resta d'escoles, diguéssim, d'educació reglada. En canvi, les acadèmies i tal podrien obrir, en principi, per el que ells havien vist, en la fase 2. Vale. Que això tot està a l'espera que es pugui concretar. Està a l'espera que es pugui... Vale, doncs aquest tema s'hauria de mirar. S'hauria de mirar. I a més també, que tampoc no sabem com avançaran les fases en cada província o en cada regió sanitària o com... Clar. És més complicat. Bueno, així per poder posar com una pequeña semilla, és dir, bueno, pot ser, no?, que en la fase 2 es puguin obrir, alguns centres s'ha de mirar bé, ja anirem informant. Aleshores, aquí a sota us he posat... Gràcies, Amèlia. Us he posat el link on surten les fases, però clar, això és que és molt embrionari. Crec que és un tema per anar mirant, qualsevol cosa ho parlem, només tenir present que en actividades culturales i en escuelas sí que estan dentro del plan que s'han fet de desescalada, és a dir, que no s'ha d'esperar al setembre, però s'ha de mirar. I aquesta és la primera part, que està més enfocada a entitats i empreses. A veure si hi ha preguntes. Si puc entrar. Vale, Armando pregunta, ¿los créditos ICO qué interés tienen? Vale, Armando, no sé exactamente qué porcentaje. Te lo puedo mirar. Sé que es un porcentaje bajo, pero no recuerdo cuál es exactamente. Lo he leído, pero no sé. Lo miro y te comento, incluso ahora puedo mirarlo en un moment. Ui mig. Doncs ui mig d'interès. Y Armando también pregunta, ¿la ayuda complementaria del Ayuntamiento de Barcelona es compatible con la de cese de actividad del Ministerio? Sí, son compatibles. Félix pregunta, ¿qué condiciones tienen los ERTOs posteriores al estado de alarma? Es decir, Félix, tú preguntas si en caso... ¿Pero es un ERTO que ya has solicitado o que a lo mejor solicitarías más adelante? No, está solicitado ya. O sea, Vale. El ERTO actual está en marcha. Pero teóricamente estos ERTOs acaban con el estado de alarma. ¿Y qué actividad realizas? La escuela, la Rogelio. Vale, esto se está viendo. Se está viendo porque sí que se está diciendo que, claro, que en caso de que la actividad continúe cesada una vez, es decir, que el estado de alarma finalice, pero que la actividad continúe cesada, parece ser que las condiciones del ERTO se van a mantener. Pero aún no está aprobado. Es decir, se está hablando. Yo he visto noticias. Entonces, también por otra parte puede ser que tú tengas que cambiar el ERTO, es decir, que tengas un suspensivo y a lo mejor tienes que pasar a una reducción.
Porque, por ejemplo, sí que se está intentando tender a realizar clases online, por ejemplo. Sí. ¿No? Entonces tendrías que modificar el ERTO en el que estás y pasarlo de suspensivo a reducción. O también puede ser que algunos de tus trabajadores o trabajadoras se mantengan dentro del ERTO y otros ya no. Es decir, es que esto hay que ver un poco por una parte, cómo se desarrolla la normativa del ERTO y por otra también cuál es la actividad, es decir, la situación concreta de tu empresa. Bueno, tu empresa, no de tu escuela, porque no sé si podrás realizar alguna clase online o no, cuál es el... Pero está claro que en cualquier ERTO que no sea por alarma, la seguridad social se volverá a tener que pagar. Sí, sí, De a la ver, parte de actividad que reanudes. sí, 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 eso sí, claro, si reanudas, sí, no, yo te estoy diciendo en caso de que no reanudes la actividad, que eso se está viendo, porque es decir, tú puedes ser que el estado de alarma finalice, entonces Sí. que tú puedas reanudar actividad, puedes reanudar, pero ¿qué pasa si no puedes reanudar? Ahí de alguna manera aún sigues afectado por la crisis del COVID, es decir, son como son dos escenarios distintos. No sé si me estoy explicando bien. Entonces, en el de segunda parte, el escenario de que no puedas reabrir, de que no puedas continuar, que no puedas llevar a cabo tu actividad, esto se está viendo. En otro caso, si puedes reanudar, sí. Vale. Vale, Pero vale. esto, si quieres, podemos verlo en concreto, ¿eh? Porque es decir, aquí se tiene que ver bien cuál es como la manera que es más beneficiosa. Normalmente en estos casos siempre puedes, no sé, mirar un poco cuál es como el mapa y decir, vale, pues esto sale bien, esto peor, esto Y lo que favorece te a los conviene más o trabajadores, no te esto no. conviene. Claro. Igual tendremos que correr porque si no se ponen de acuerdo, igual el estado de alarma lo quitan de aquí 4 días. Por eso, sí, por eso es que, sí. No, Vale. además que también lo que estoy viendo es que es una situación que, por ejemplo, para mí es muy incómoda porque muchas medidas son 3 líneas. Entonces, es que lo desarrollas a la práctica y hablo con compañeros, con compañeras que estás un poco a la espera de ver cómo salen las cosas. Con el paro, por ejemplo, ni te llaman ya. Te conceden el paro, te envían una carta y a lo mejor te tocan 150 euros. Y tú para eso a lo mejor no querías coger el paro. Es decir, se están dando unas situaciones que, no sé, hay un punto como de que no está ni claro ni bien gestionado por la situación, pero no está muy bien. Entonces, Eva Gerías pregunta, es pot modificar un ERTO i ja sol·licitat ERTO parcial? Seria per possibilitar un... Sí, sí que es pot. Sí, Eva, imagino que tens gestoria, no? L'Eva on està? Sí, aquí. Sí, Ah, sí, vale. Eva, imagino que t'ho ha portat una gestoria, veritat? sí. Sí, doncs sí. Això es pot fer. Sí, és a dir, en realitat penseu que totes les mesures jurídiques sempre s'han de fer intentant que les mesures s'adequin a la realitat. És a dir, i han de poder portar-se a terme així. És a dir, si tu pots reanudar una part de l'activitat, doncs modifiques l'ERTO. I en aquest cas, clar, és a dir, modificaries el nombre de treballadors que estan dintre d'aquest ERTO o treballadores. Un altre cas seria passar de l'ERTO de suspensió a no de reducció, per exemple. És a dir, hi ha diferents situacions. Vale. Armando dice, las medidas de liquidez que se han puesto en marcha son en forma de créditos. Por lo que estoy viendo, sí. Por lo que estoy viendo, por ahora sí. Sí que es cierto que tienen que salir más ayudas. Tienen que salir, hoy en principio, en teoría, salen ayudas destinadas a artistas, en principio. Pero por ahora sí, es decir, son ayudas que sí que es cierto que los plazos para devolver los créditos son laxos y el interés no es muy alto, pero al final no deja de ser posponer un problema, ¿no? Pero sí, las medidas también, en teoría, claro, ya viene un poco como implícito, es decir, una ayuda por liquidez es porque tú ahora mismo no dispones de dinero para poder hacer frente a pagar, para pagar a tus proveedores. Entonces, claro, las ayudas para liquidez ya suelen ser créditos normalmente. Después hay otros tipos de ayudas que están enfocadas más pues, a salvar empresas o lo que sea, eso es otra historia. O hacer, por ejemplo, yo entiendo que ahora con el plan de rescate de la Generalitat, por lo que he visto, no creo que todas sean créditos
saldrán subvenciones, saldrán ayudas a fondo perdido que estarán más destinadas a sufragar los daños y perjuicios que ha ocasionado esta crisis. Pero cuando son de liquidez sí que normalmente suelen tender a ser créditos. Sònia Martínez, davant l'incertesa a les fases, molts actes de festa major estan a l'aire. No hi ha confirmacions en ferm i no hi ha contractes firmats amb les reserves d'actuacions. Com podem garantir possibles pròrrogues? Fer un precontracte o un compromís de pròrroga? Pròrrogues, què vols dir amb pròrrogues? Perquè ja tens signat un contracte? No. És un ajuntament, organitzo un festival, aquest és el quart any, encara que estigui fidelitzat, són molt poc àgils administrativament i en condicions normals, i davant d'aquesta situació, doncs, bueno, no sabem què passarà. Tenim una sèrie d'actuacions que estan prereservades o reservades sense un gran compromís. I clar, són mesos treballant i podria ser que la festa major no es fes perquè posem per cas que les fases no s'acompleixen com està previst, diguem, en l'esquema inicial, poder que s'allarguen més, potser l'Ajuntament no es vol arriscar a fer-ho en condicions adaptades i llavors es parla de pròrroga. Abans de la cancel·lació defensem sempre la pròrroga. Però pròrroga vols dir reprogramar més endavant. Exacte. Però clar, això són paraules. Llavors, clar... Però jo en aquest cas trobo que és que els precontractes després poca aplicació. Que primer que vulgui l'Ajuntament, L'ideal seria signar un compromís, un contracte i llavors establir allà els acords als que arribeu. Doncs mira, per exemple, seria com un contrato con unas condiciones, un contrato de condiciones. Pues si podemos programarlo hasta el día tal, pues l'activitat es podrà portar a terme amb total normalitat. Si a dia tal no es donen les condicions per poder portar a terme el festival, aleshores es regula que s'abonarà d'aquesta quantitat en concepte de gastos realizados o de daños y perjuicios. Per exemple, això hauríeu de comptabilitzar, és a dir, mira, si no podem portar a terme el festival però portem treballant amb ell durant 3 mesos, això és que l'Ajuntament vulgui, també això és un altre tema. Però, perquè clar, després aquests diners també com els justifiques des de l'Ajuntament. I després també ajuntaments que van molt collats. Quin ajuntament és, si es pot saber? L'Abrera. Que és petitet? Sí. Que això després també depèn molt de les diputacions, aquestes coses, no sé, els diners d'on surten, però el tema, si és possible, seria aquest. És a dir, fer un contracte, que al final un contracte no deixa de ser un acord entre dues parts i recollir, doncs, en cas de que no se pot llevar a terme, s'abonarà, és a dir, com el típic contracte que es porta a terme, que s'estableix en cas de cancel·lació d'un bolo, que se pagarà tal quantitat, doncs el mateix, però pel festival. Més que res, ja sense focalitzar en les quantitats, perquè també a nivell de... seria difícil de quantificar, no perquè no pugui fer el càlcul, sinó perquè he passat com a 4 o 5 pressupostos de diferents escenaris, o sigui que això pot ser infinito, però més que res arribar a tenir un compromís de que si es comprometen a fer a reprogramar, que ho facin, que no es quedi en l'aire, saps? I no sé si a nivell de sector, aprofito per saludar a tothom i donar-te les gràcies a tu també per aquesta exposició, és que clar, si s'està fent alguna cosa així, si hi ha algun document o si s'està pensant en fer alguna carta de compromís davant aquesta situació que sigui generalitzada i que puguem utilitzar. Es podria fer un document, es podria fer un model, però en aquests, és a dir, podem fer un model i després unes recomanacions, però després això són acords entre parts. És a dir, està bé fer fins l'ho vist, fins el que sabem, per ara són acords entre parts, és a dir, no és que s'hagi com establert, no? Allò... I potser seria una cosa que més en generalitat sí que es podria mirar després als ajuntaments que també són molt de su madre i de su padre. Llavors, establir unes normes que cumplen tots els ajuntaments, jo trobo que això és molt difícil perquè no és el mateix un gran com petit, depèn molt de les províncies, dels pressupostos. Potser en generalitat o coses així sí que es podria dir, doncs intentem arribar a un acord que es pagui tal quantitat, però així, ara que no existeix això,
sí que podríem mirar, i això ja ho parlarem i ho mirarem, de fer un model o una recomanació per tenir-la en compte, però el que et recomano, i ho podem parlar, és sempre s'ha de quantificar econòmicament. O almenys quantificar cómo lo vas a quantificar después. Perquè si no, al final, és que, clar, és paper... És a dir, sí, una voluntat de reprogramar, però si no pones què conseqüència va haver per no reprogramar, què faràs amb això? És a dir, hauràs d'acreditar uns danys i perjudicis, que de normal són molt difícils d'acreditar, perquè és molta feina de despatx, és a dir, no? Portar la producció abans d'iniciar res, molta feina de despatx, això com ho quantifiques? Que has estat trucant, que no sé què, és molt difícil. I després que has d'anar a un jutjat per demandar i que et paguin una quantitat que no sabes ni qual és, no ho faràs. No ho faràs perquè no t'atreviràs. Perquè no podràs acreditar bé els diners, perquè és primer que ja són molts diners anar al jutjat i després acreditar-ho bé. Y en estos casos hay costas, como no lo hagas bien. Tú a lo mejor pides 4.000 euros y como no puedes acreditar els perjudicis que has patit o les despeses que has tingut, perds i a sobre has de pagar les costes. En canvi, amb un document, si les dues parts arriben a l'acord que es pagarà, per exemple, un percentatge de tal o tal quantitat per tramos, per exemple, del dia tal al dia tal. Ara penso una mica en veu alta, però trobo que es podria mirar una mica com es fa amb la suspensió de bolos, ¿no? No es lo mismo que te suspendan 2 meses antes que 15 días antes, que cuando ya has pagado el billete ja estàs allí. I això hi ha contractes que es fixa. Doncs ja havia fet el desplaçament, tanto, 2 meses antes. A veure, en principi he de poder... Aleshores, jo no sé, jo trobo que si es pot sempre quantificaria. Perquè és que els compromisos, si no hi ha una conseqüència, és a dir, si no hi ha una conseqüència, home, està bé, però es queda una mica en paper mullat. Que no sé si t'ho acceptarien, també, perquè clar, és una situació que no se sap, però bueno, podem mirar qualsevol cosa. Gràcies. Una aportació amb això que comenta la Sònia? Com? Dic, si puc fer una aportació amb el que esteu comentant ara. Perquè l'altre dia, a una reunió de Circorret, deien que moltes vegades ens trobem que el problema no és tant l'Ajuntament en si, que potser sí que estarien disposats a fer certes coses, però que després es troben amb els interventors, que són aquests els que diuen no, perquè com l'activitat no s'ha fet, no la podem pagar. Llavors jo ara estava pensant que potser, igual que sí que paguen la realització d'estudis, saps? Que potser sí que es podria posar com a concepte de planificació, estudi de planificació del festival tal. I això sí que és una activitat que s'ha realitzat, l'estudi. Clar. Sí. Molt bé. Això és veritat. Seria una opció per facilitar no trobar-nos a l'interventor en contra, perquè l'activitat de planificació i organització s'ha fet. Clar. Vale. Gràcies. Sí, és veritat. Sí, després és això, que també quan ho mires has de mirar, bueno, parlar amb l'Ajuntament i veure ben bé què pots fer, què no, quin és com per on et pots moure. Perquè clar, és això, que sobretot ajuntaments petits, no? Que potser hi ha voluntat, però després això, a l'interventor, vull dir, no... I estàs limitat. Però sí, gràcies, Eva. Vale. La següent. L'Aventura pregunta, l'ajuda del Ministeri per a autònoms s'acabarà quan acabi l'estat d'alarma o si no es pot reprendre l'activitat continuarà la meva ajuda? Doncs jo això tinc dubtes. La veritat, ho miraré i t'ho diré. Ho miraré i t'ho diré. Perquè és que, a veure, espera que posava la... Perquè jo tenia entès que era per finalitzar l'estat d'alarma, però... Vale, a veure, espera.
Hasta el último dia del mes en què finalitzi dicho estado d'alarma. Sí, és veritat. Clar, en principi és que fins l'últim dia del mes que finalitzi l'estat d'alarma, però no sé si modificaran. Clar, en principi, si l'estat d'alarma acaba al maig, m'invento el dia 15 de maig perquè no es posen d'acord, seria fins al dia 30. No sé si hi haurà algun tipus de modificació. Clar, també sense estat d'alarma també serà més difícil justificar mesures extraordinàries. En tot cas, també és cert que, per exemple, tu potser pots accedir a la prestació ordinària per cese d'activitat, que això s'ha de veure. És a dir, els autònoms, autònomes, abans tu podies, és a dir, quan no ets cooperativista o així, és a dir, autònom o autònoma normal, abans, quan, per exemple, hi havia la tarifa plana a 50 euros, allà no cotitzaves per cese d'activitat, però la van pujar a 60 euros. Per què? Perquè ja cotitzaves per aquest cese. I si has cotitzat durant uns períodes, tu tens dret a una prestació ordinària por cese de actividad en caso de que no puedas continuar con tu actividad, que és el paro de los autónomos. Què passa? Que en aquest cas sí que has de tenir dret a accedir, sí que gastes les teves, no segueixes cotitzant, t'has de donar de baixa, si et dones de baixa perds la bonificació. És a dir, en cas de que la prestació extraordinària finalitze perquè no modifiquin el mes que acaba l'estat d'alarma, es podria valorar accedir a la prestació ordinària per cese d'activitat, que també és més difícil que te la donin. I entenc que hem de presentar igualment IVA segon trimestre encara que sigui a retornar, sí, s'ha de presentar. El tema és que s'ha ajornat durant un mes, s'ha ampliat un mes més el termini. Ho has de presentar. I si és un IVA zero també, però això és el normal de sempre. És a dir, tu els impostos els has de presentar, encara que et surti a zero, també. No hagis a més cap factura durant tot el trimestre. Para volver a la actividad necesito algún permiso o certificación de adecuación y el control de las medidas de seguridad, ¿quién las controla? Ah, vale, Félix. A ver, claro, si tú tienes una escuela, allí tú estás obligado por la Ley de Prevención de Riesgos Laborales, por la seguridad laboral. Entonces, claro, hay unas obligaciones que son genéricas y tú tienes que trabajar para proteger a los trabajadores y trabajadoras. Entonces, certificación de adecuación, por ahora que yo sepa, no. Es decir, no es que necesites, por ahora que yo sepa, no sé si van a salir, ya os iremos informando, por eso, de todo lo que salga de escuelas, pero por ahora no, que yo sepa, no. Entonces, eso es... ¿Sí? ¿Algo de algo? Vale. Por ahora que yo sepa, certificaciones, no. Lo que pasa es que, claro, sí que has de cumplir con... Y después también, por ejemplo, si salen nuevos requisitos, que me imagino que saldrán, es que esto está muy incipiente todo aún, ¿no? Para este espacio, tantas personas dentro, todo esto tendrás que cumplirlo. Pero por ahora que yo sepa, ya lo miraré bien y ya enviaré bien un documento sobre esto, sobre escuelas y centros. Ya lo miraré bien y cualquier cosa hablamos. También sé, por ejemplo, que es lo que comentábamos antes, por ejemplo, las escuelas de danza sí que están hablando, entre ellas la Asociación de Escuelas de Danza, para crear un documento en el que más o menos se establezca un marco de qué se tiene que cumplir, cuáles son las condiciones que tiene que cumplir una escuela para que se entienda, pero esto al final es más para proteger a las escuelas que en otra cosa. Es decir, si hay un documento consensuado en todas las escuelas, tú también has ido a la Generalitat, has hablado con trabajo, has hablado con no sé quién, este documento está consensuado, te han dicho que sí, si tú cumples eso será más difícil, porque, a ver, sí que es cierto que el empresario o la empresaria tiene unas responsabilidades. Entonces, claro, has de proteger y trabajar para proteger la salud de los trabajadores. Pero en este caso tampoco sabes muy bien a qué atenerte. Entonces, si tienes unas normas que están consensuadas, si tú has cumplido a rajatabla eso, siempre, en caso de que pase cualquier cosa, será más fácil acreditar que es algo fortuito, que no que es por falta de diligencia. Entonces, esto yo creo que es un tema que se puede mirar y se puede trabajar. Porque ahora así te lo miraré bien y lo diré en general, pero creo que es un tema interesante, pero que yo sepa no hay una certificación de adecuación. No sé que las escuelas de danza y de circo desde la FEC enviaron un borrador con una propuesta de medidas para la desescalada. Sí. Luego van enviado a Circorret, ahora se va a enviar a l'INAEM. Sí, això ho estan mirant i això amb la PDC ho comentàvem l'altre dia,
que están fent reunions per això, para hacer un documento. Y también, por ejemplo, los estudios de doblaje también están haciendo lo mismo. Pero es entre ellos. Lo que pasa, por ejemplo, los estudios de doblaje lo que sí que han hecho es que ya incluso han hablado con trabajo para consensuarlo. Vale, Carla Lavert. A mi em genera dubte. Si no podem treballar, és evident que no podem pagar autònoms. S'està parlant de si hi haurà alguna ajuda per això? Tenim dret a atur? Vale, ja ho has contestat. I de quines quantitats? No, les quantitats és el 70%, és a dir, és el TC d'activitat. El tema és que has de complir els requisits per entrar, que ara no recordo quants mesos són. Ara, quan us enviï el PowerPoint, ho posaré. Vale? Quants mesos són? El cese ordinari, perquè per aquestes coses tinc mala memòria i m'ho he de mirar. És a dir, has de tenir un mínim de mesos cotitzats en autònoms. I després què gastes? Clar, al final no deixa de ser un paro, però pels autònoms. Llavors vas gastant, no és l'extraordinari d'ara, però sí. I després també que com és una prestació que gestionen les mútues, sempre solen posar problemes. Però s'ha de poder. La Xurri diu, hola, treballo en una empresa d'oci infantil i estic en ERTE. A banda d'això, formo part d'una cooperativa amb la que facturo els espectacles pel meu compte. En aquest cas, si estic cobrant l'ERTE, puc treballar esporàdicament per la cooperativa o afecta el meu ERTE? Aquí emets factures, no? Sí, amb la cooperativa, clar. Però, és a dir, quan dius cooperativa, estàs donada d'alta com a autònoma cooperativista o com a treballadora per compte d'altri, donant d'alta per dia treballat? Donat d'alta per dia treballat. Vale. No, en aquest cas, si estàs cobrant l'atur, que si et donen d'alta per jornada completa t'haurien de suspendre l'atur pel dia que treballis. I l'altre és a dir, si tu treballes un dia, a jornada completa estàs cobrant l'atur, se't suspèn l'atur ese dia trabajado. L'altra opció és que en artistes, que això s'hauria de... En artistes, és a dir, l'ideal i el que s'ha de fer és donar-te d'alta per jornada completa. Per què? Perquè es treballa per sessions, no es treballa per hores. Potser treballes 3 hores, però és una sessió en jornada completa. A més, a l'hora de demanar l'atur és més interessant. Però també és cert que per poder te pueden dar de alta por jornada parcial. Per poder fer, es pot fer. Aleshores, per exemple, hi ha casos com si tu estàs cobrant, per exemple, una prestació de maternitat, doncs que t'interessa una alta a jornada parcial perquè així ja no seria una suspensió de la prestació de maternitat o del paro, sinó que seria una suspensió parcial, seguiries cobrant unes hores. No, si, per exemple, haces un parcial de 4, que seria 50% de jornada, el 50% de l'atur lo seguiries cobrant. S'ha de veure, perquè no hi hagi, que no s'entenda que és fraude o alguna cosa, però jo això ho he vist i si es pot justificar bé. És a dir, resumint, que m'he enrotllat una mica, a l'atur se suspèn si és jornada completa i si és un treball a tiempo parcial, doncs llavors cobraries l'atur percentual. Després, clar, tot això, com que ara encara no estan obertes les oficines, en principi es comunica pel SEPE, ja per la pàgina web del SEPE. Però has de tenir certificat. Clave PIN. Sí, ho tinc. Vale, perfecte. Ai, m'he saltat la pregunta a l'Ignasi. Perdona, Ignasi. Ah, vale, sí, no t'havia vist. Vale. Quan parlem d'ajuts, parlem per pimes i autònoms o contractats. Què passa amb els que no estaven en cap d'aquestes situacions i que ens donem d'alta, ens contracten o facturem puntualment? Vale, això és el que us anava a explicar després. No és que hi hagi moltíssima cosa, però bueno, alguna hi ha. Ara us ho anava a explicar. Això ho deixem per després, vale, Ignasi? Vale, la Xurri també. Vale, ja està. Vale, doncs fem la segona part, que és contractats laborals. I després també, quan posava contractats laborals, també hi ha una part que és ni laboral ni nada, és a dir, doncs això, altes... Què passa? Que avui, en teoria, sortiran ajudes i potser surt alguna cosa. Perquè no han sortit ajudes que recogen, és a dir, que tinguin en compte la intermitència. Perquè quan va sortir, no sé si era el Reial Decret Llei al tercer o així que va sortir, que ara us explicaré, un subsidio para contratos temporales de como mínimo 2 meses, quan ho van comunicar com una medida que puede estar destinada a cultura. I no, perquè moltes vegades es confon temporalitat con intermitència i no és el mateix.
No és el mateix que el teu contracte laboral estigués sotmès a temporalitat, com podria ser un fijo discontinuo, aunque sea indefinido, que una intermitència, que són altes i baixes. I per ara, ajudes concretes a intermitents no han sortit. No han sortit. Però sí que pots mirar, potser, que ara us explicaré, ajudes generals. També és cert que avui, en teoria, sortiran coses. A veure. Vale. Espera, que no sé si estic compartint. Vale, espera. Es veu, no? Ara sí. Vale. Consultes laborals. En principi, que això poso sempre, que ja sé que no és així, però bueno, per què ho poso? Perquè en principi, quan tu prestes serveis per un espectacle públic que està organitzat per un tercer, has d'estar contractada laboralment. Moltes vegades no és així, ho sabem. Què passa? Per què ho poso això? No per el mundo ideal, perquè si no en situacions molt complicades, és a dir, que realment vegeu que no teniu cap tipus d'ingrés o que heu estat treballant per alguna producció o alguna cosa durant temps sense haver estat ni contractats, ni haver estat donat, ni vosaltres ser autònoms, ni res, es pot valorar fer una reclamació. O bé inspecció perquè et cotitzin, o bé, i així tenir dret a accedir a certes prestacions, o bé fins i tot posar una demanda, que és una cosa que s'ha d'intentar no arriba mai perquè hi ha molts costos personals i econòmics, però hi ha casos que dius, bueno, doncs potser, jo què sé, de posar una denúncia d'inspecció o interposar una demanda, perquè és que he estat treballant durant un any i no tengo nada, no tinc ni dret a atur. Doncs això, si et pots acreditar, per exemple, que has estat treballant, doncs es podria demanar un reconeixement de relació laboral i després que t'hagin de cotitzar, que no és ni ràpid ni res, però bueno, més que res perquè ho sapigueu. Sempre ha de ser l'última opció, no sol passar, però bueno, en una xerrada així s'ha de comentar. Aleshores, en cas d'extinció de contracte, ara aniré com de más a menos. Quan dic extinció de contracte, pueden ser, entiendo alta y baja por bolos, també. És a dir, me doy de alta en un bolo i cuando tengo la baja. Si compleixes els requisits, és a dir, tenir 360 dies treballats, estar inscrit com a demandante de empleo, haber estado en situación de alta o assimilada a l'alta i no realitzar una activitat per compte propi o treball per compte d'altri a temps complet, és a dir, no estar contractat laboralment en altra feina a tiempo completo o no estar treballant com a autònom, no estar d'alta com a autònom, millor dit, o cobrar una pensió de seguretat social incompatible, tu pots demanar l'atur. D'acord? Imagineu, doncs teniu una alta o baixa del dia 10 de març i compliu els requisits, es pot demanar l'atur. Què passa? Que és un atur normal que gasta. Aleshores, en cas que el vostre contracte laboral es veiés suspès per un ERTO, aquí accedies a un atur especial, que era que no feia falta ni haver cotitzat el mínim necessari ni es gasta, ni un atur que gasta, el que es deia com a comptador zero. I la quantitat era el 70% de la base reguladora del que tu cobraves en aquella feina, dels últims 6 mesos d'aquella feina. Llavors, la quantia màxima de l'atur, aquesta és general, però ho he posat aquí perquè l'altra no em cabia, és a dir, si no tens fills a càrrec, com a molt pots cobrar 1.089 euros. Amb un fill 1.200 i amb més 1.400. Després, aquestes quantitats, això és important. Ara hi ha moltes persones que van fer la presol·licitud per a pedir el paro, que potser, clar, això és una mica tard ara, però bueno, la presol·licitud per demanar l'atur, i ara ja no vas a l'oficina, ells te trucaven, i ara ja ni truquen. Te'l concedeixen directament o t'envien un mail demanant informació. Què passa? Que moltes persones que no han pogut saber més o menys com els hi quedaria han vist que ara tenen aprovat un atur de molt pocs diners. Per què? Perquè tot i que aquí s'estableix que la quantia mínima del paro són 501, si el teu contracte laboral és parcial, els coeficients de parcialitat també apliquen aquí. Llavors potser et trobes que tens un atur de 200 euros. I com que ja l'has demanat, les teves cotitzacions dels últims 6 anys ja les has invertit en este paro, que és un paro... Que això no sol passar tant a artistes perquè, com us he dit, els contractes
són a jornada completa, i per això sempre demanem que siguin a jornada completa, però sí, en docència passa molt. Llavors potser veus que has demanat un atur i el te l'han concedit i són 150, ja no et pots tirar endarrere. Aleshores, suspensió del contracte fix discontinu. Aquí ara, la setmana passada, amb el Reial Decret Llei 15/2020 han sortit noves mesures. Perquè fins a l'època, fins al començament que deien amb el Reial Decret Llei 8/2020, que si tu estàs contractat com a fijo discontinuo y tu actividad se veía suspendida por el Real Decreto de Estado d'Alarma, és a dir, perquè s'havia decretat l'estat d'alarma, tenies dret a accedir a un atur que no et gastava durant 90 dies. I ara s'ha ampliat en aquests 3 supòsits. Les prestacions per atur percebudes pels treballadors que hagin vist suspès els seus contractes de treball a conseqüència del Covid durant períodes que si no hagués estat per causa extraordinària haguessin estat d'activitat. Doncs aquest era el que hi havia ja. Un altre és els i les treballadors fix discontinu que no es puguin reincorporar i acreditin i fossin beneficiàries de la prestació no laboren suspesa. És a dir, aquí no m'he explicat gaire bé, però què vull dir amb això? Que tu, per exemple, havies de començar a treballar el dia 15 d'abril i ja no t'han trucat perquè l'activitat està cessada. Aleshores, pots tenir dret a accedir a la prestació d'atur sempre que l'empresa t'emeti un certificat i durant 90 dies no el gastaràs. I llavors, si a data de la reincorporació no tinguessin dret a atur o l'esgotessin, podran accedir a una prestació nova amb un límit de 90 dies. Això està molt mal explicat, pel que deia, no m'he explicat gens bé aquí, perdoneu. El que vull dir és que si a fecha de reincorporación no tenías paro, no tenías derecho a paro o ya lo habías agotado, te dan 90 días más de prestación. Aleshores, fixos discontinus que no es puguin reincorporar o acreditin, si tens dret a atur, te daran, com es diu això, per poder accedir a l'atur has d'estar en situació de desempleo, que és que se t'ha finalitzat un contrato por despido o por finalización de contrato. Doncs potser tu havies de començar a treballar el 15 d'abril, s'entenderà que això és com una finalització de contrato y podrás acceder al paro. Y esas personas fijas discontinuas que ya estaban trabajando y se han visto que su actividad se queda suspesa por estado d'alarma, doncs aquestes poden accedir a l'atur i durant 90 dies no gastaran. Que jo entenc que el dels 90 dies és pels 3 casos. En cas de no tenir dret a la prestació d'atur, hi ha el subsidi. Però la diferència entre prestacions i subsidis és que una prestació, independentment dels ingressos que tinguis, de les rentes, de la unitat familiar, si tu has cotitzat 360 dies i estàs en situació legal de desempleo, pots accedir a l'atur. En canvi, per un subsidi, després ja, com que és una prestació assistencial, és a dir, ja no depèn del que tu hagis cotitzat, sinó que és una prestació assistencial en el sentit que és una quantitat de dinero que et fan arribar perquè no tens el mínim, o se suposa que no hi ha un mínim, tot i que són molt baixos, per poder fer front a les despeses diàries, doncs hi ha uns requisits que s'han de complir de renta. Llavors, per una banda, has d'estar aturat o aturada en situació legal d'atur, està inscrit com a demandant d'ocupació i després hi ha 2 períodes. És a dir, si no tens càrregues familiars, has d'haver cotitzat com a mínim 6 mesos. I si tens càrregues familiars, 3 mesos. I no percebre rendes de qualsevol tipus superiors a 712,50, que és el 75% de l'IPREM. De salari mínim professional, en aquest cas, sense comptar la part proporcional de les pagues extraordinàries. I què significa tenir responsabilitats familiars, tenir el fill a càrrec, tenir al seu càrrec el cònjuge, o un fill o filla per naturalesa o per adopció, menor de 26 anys o major amb discapacitat. Llavors, la quantia del subsidi són 430,27. Després, des d'ahir ja es pot demanar el subsidi extraordinari per finalització de contracte
per contractes temporals de durada de 2 mesos. És a dir, el que us comentava, que havia sortit un subsidi extraordinari per a aquelles persones que havien vist finalizado su contrato de trabajo temporal de como mínimo 2 meses. Que en 2 mesos no tens dret a accedir, si només tens cotitzats 2 mesos, no tens dret a accedir ni a la prestació d'atur, ni al subsidi. 2 mesos i ja està. Vale, perdona, pensava que algú havia dit alguna cosa. Aleshores, quins són els requisits? Extinció de contracte, duració determinada, un mínim de 2 mesos. No tenir rendes superiors al còmput mensual a 712,50. No reunir el període de cotització necessari per accedir a una altra prestació, és a dir, potser a mi m'ha finalitzat un contracte de 2 mesos, però tinc cotitzats durant els últims 6 anys 2 anys. Aleshores puc accedir a l'atur. Ja no demanaria el subsidi per desempleo, el subsidi per contrato temporal. I aquest subsidi és reconegut també a les persones de contracte, és a dir, tot tipus de temporals, interinitats, formatius i de relleus. Ja es pot sol·licitar. Aleshores, la durada és d'un mes, ampliable si així es determina per Reial Decret Llei, i la quantitat són 430 en 27. És incompatible amb la percepció de qualsevol renda mínima, salari social o ajudes anàlogues. Ja es pot demanar. És a dir, llavors ja s'establiran bé els requisits. Això també us ho puc, quan us envio això, quan us enviï aquest document també us enviaré el link, perquè pugueu veure els requisits i qualsevol cosa em dieu, perquè no m'he mirat els requisits concretament. Què va sortir ahir? Aleshores, aquests serien els subsidis extraordinaris. Què passa? Que és veritat que avui, en principi, potser surt algun tipus de subsidi o ajuda per intermitents, però fins a hores d'ara, si estàs contractant laboralment amb altes i baixes o amb un contracte temporal o indefinit, o bé accedeixes a la prestació d'atur o bé accedeixes a un subsidi, que aquí he posat el subsidi que és per cotitzacions, després també hi ha subsidis per a mayores de 52 anys, és a dir, altres tipus de subsidis, però com que no estan... Aquí estem tractant com les situacions que venen més donades per la crisi sanitària ja no ha entrat, però després s'ha de mirar cas per cas, perquè potser tens més de... És a dir, si se t'agota la prestació de desempleo i comples ciertos requisitos, puedes acceder a un subsidio. Doncs això s'ha de mirar. Per exemple, per majors de 52. Però aquí he posat els que són com els més bàsics, tenint en compte la situació que estem vivint ara. I després hi havia aquest subsidi extraordinari per 2 mesos. En cas de no tenir dret a cap tipus d'ajuda, hi ha 2 ajudes, una estatal i una de la Generalitat. Jo trobo que s'adiu més als casos en els que ens podem trobar la de la Generalitat que la d'estatal, perquè l'estatal és la renta activa d'inserció, que és una renta que està enfocada a parades de llarga duració. És a dir, quan portes molt de temps sense treballar, és una ajuda que està destinada a aquestes persones. Llavors, els requisits és estar aturat o aturada, inscrit com a demandant d'ocupació, ser menor de 65, perquè això passa en la major part dels subsidis, bueno, en tots els subsidis. És a dir, per accedir a un subsidi no has de tenir dret a accedir a la pensió de jubilació. Quan ja tens edat per accedir a la pensió de jubilació, ja no pots accedir al subsidi. No percebre rendes de qualsevol tipus superiors a 712,50. Després, si tens cònjuges o fills i filles menors o majors amb discapacitat, únicament s'entendrà complert el requisit de carència de rendes quan la suma de les rendes de tots els integrants de la seva unitat familiar així constituïda, incloent-te tu mateix, dividida pel nombre, no supera el 75%, és a dir, si tens 3 persones a casa, si tinc persones a casa, s'entendrà complert aquest requisit si fa la mitjana, i no haver estat beneficiari o beneficiària de la RAI en els 365 dies naturals anteriors a la data de sol·licitud d'admissió del programa. Això aquí no hauria d'anar. Això havia d'anar abans. Us ho explico, això. Aleshores, la RAI es concedeix durant 11 mesos com a màxim i es cobra amb efectes de l'endemà de la sol·licitud. La quantia són 430 en 27. I aquí us deixo el link. Això és una prestació d'urgència per a subministraments bàsics per a persones afectades.
que és un ajut de 200 euros per fer front a subministres bàsics i l'inici de tramitació és el 30 d'abril. Resolen en 7 dies i els requisits d'informació estan en aquest link. És de la Generalitat, aquesta ajuda, que havia d'anar a la diapositiva anterior. Aleshores, la RAI està més enfocada a persones parades de llarga duració. La renda garantida per la ciutadania de la Generalitat no, està més enfocada a persones que no disposen d'ingressos. I en aquest cas els requisits és ser major de 23 anys, estar empadronat en un municipi i residir legalment a Catalunya, tenir residència continuada efectiva a Catalunya els 24 mesos immediatament anteriors a la presentació de la sol·licitud, no disposar d'una quantitat d'ingressos, rendes o recursos superiors als 664 euros mensuals durant els 2 mesos immediatament anteriors a la presentació de la sol·licitud, quan es viu sol, si no aquestes quantitats s'augmenten. I això què vol dir? Que potser al març no tenia dret a accedir a aquesta ajuda, però al juny sí, perquè els últims 2 mesos no he estat cobrant més de 664 euros. No ser beneficiari d'una prestació pública o privada de servei residencial permanent de tipus social, sanitari i sociosanitari, sempre que l'internament no tingui una durada superior a 12 mesos. Aquí passo ràpid perquè això després s'ha de mirar cada cas en concret. En aquest cas és no ser beneficiari d'una prestació pública, és a dir, perquè has estat internat en un centre. Llavors, com que això són casos molt concrets, qualsevol cosa, qualsevol dubte em comenteu i ho mirem juntes, però per això passo ràpid, per això. I no treballar, excepte que sigui sol·licitant monoparental amb treball a temps parcial. I no disposar del patrimoni més enllà de la vivenda habitual, de l'habitatge. Llavors, els imports. Un sol membre, 644, 2 membres, 956 i pujant. I per què és interessant aquesta ajuda? Perquè potser, per exemple, estàs percebent el subsidi de 400 i pico euros. Pots demanar la renda garantida, que són quantitats molt petites, vull dir, no ho sabem, però l'interessant és que tu pots estar cobrant el subsidi de 400 i pico i pots complementar fins a 644 amb la renda garantida. És a dir, que la renda garantida també, i si tens 2 membres, fins a 956, et serveix per complementar aquelles ajudes que perceps que la quantitat no superi a les establertes per la renda garantida. Aleshores, resumint, seria, si no estàs contractat laboralment ni has estat donat d'alta, per ara aquests serien una mica els ajuts als que es poden accedir, tot i que ja dic que avui sembla que haurien de sortir alguns més. Renda activa d'inserció, renda bàsica per la ciutadania i ajudes gestionades per l'Ajuntament en el qual s'està empadronat, que qualsevol cosa ho podríem mirar. I torno a posar la pàgina Barcelona Activa, però més que res perquè està ben explicat tot allà. I llavors, mesures per la ciutadania. Doncs com hem vist que també hi havia moratòries per l'abonament de les hipoteques i dels lloguers dels locals subjectes a activitat econòmica, doncs també ja haureu escoltat que hi ha moratòria per a hipoteques per a la vivenda habitual i també moratòria d'alquiler de la vivenda habitual, en cas que els arrendataris estiguin en situació de vulnerabilitat. Aquí no m'he explayat en explicar això perquè ja no és per professionals, però ho he posat aquí, qualsevol cosa ho podríem mirar. Després també, si en cas que tinguis que pagar el lloguer i no sigui un gran tenidor l'arrendador, es pot sol·licitar també un microcrèdit, un crèdit sense interès a l'Estat, i també es prohibeix la suspensió dels subministraments de gasos i aigua gas natural mentre duri l'estat d'alarma. També, no sé, hi ha diferents mesures i ja està. I això era una mica les mesures més enfocades a professionals, persones individuals. Mirarem... No sé si algú... Sí, la Cristina penja un link que sí que és el dels 20 milions d'euros per impulsar la finançació en el sector cultural del govern. Ah, això és d'ara? Ah, mira, doncs ja ho mirarem. No sé si no està ara, no, la Cristina? Doncs gràcies, ara ho mirarem. La Ruth marxa, gràcies. L'Eva Atzeries pregunta, es pot presentar la sol·licitud de prestació per un contracte d'un bolo fora de termini? Clar, en principi s'ha suspès el termini de 15 dies,
per demanar la prestació d'atur. Però, clar, jo diria que són... Clar, Eva, de quan és el teu contracte? De quan és la teva alta? De principi... Bueno, acabava el 8 de març, de fet. El 8 de març, sí, llavors jo entenc que és... És que això és que està... El del SEPE ara mateix, és a dir, el termini de 15 dies s'ha suspès. Jo entenc que són 15 dies, és a dir, que són 15 dies en el sentit de que estiguis dintre de l'estat d'alarma. És a dir, si és de 8 de març fins al 13 havien passat només 7 dies. Llavors sí, jo entenc que sí, que hauries de poder. I tenies alta d'artistes o alta general? Clar, tenia l'alta d'artistes en aquest cas. El que passa és que jo vaig sol·licitar la prestació i llavors, clar, allà d'artistes normalment no s'ho miren gaire, diguem. Es van mirar la general perquè jo cotitzo també com a coordinadora per una altra banda. I em va dir que segurament que com a artistes que no arribaria al mínim. No, però això no t'ho poden... No, però això... Ho tens per escrit, això, no? No, m'ho va dir per telèfon. És que això en principi s'ha de poder recórrer, perquè el d'artistes t'ho han de mirar. L'altre és que després... Sí que algun cop s'ha donat, i costa reclamar perquè, clar, hi arriba un moment que ja per cansament tampoc no vols estar interposant recursos, no vols arribar al jutjat, però en principi t'han de mirar. Artistes han d'enviar la sol·licitud al règim general d'especialitat d'artistes i allà et fan el càlcul. I llavors es mira, perquè ells no ho poden saber. Ells no ho poden saber. Potser ho podries tornar a intentar, perquè depèn de qui et toca. És que és així, És així, depèn de qui et toca, perquè... Sí, perdona? Hi havia el mínim de cotització en el cas d'artistes o no? No, és a dir, el tema és que has de tenir 360... Per accedir a la prestació d'atur has de tenir 360 dies cotitzats durant els últims 6 anys. Però, clar, en artistes, és a dir, un dia treballat pot ser més d'un dia cotitzat, perquè el càlcul és diferent. El que es mira és la base mínima diària, que són... L'any passat eren 35,66, ara no recordo aquest any quan és, perquè pels números no soc gaire bona, però si ha pujat poc, ara no me'n recordo. Què passa? Si la base mínima són 35,66, que segurament també estic fallant pel percentatge de 66 perquè soc dolenta pels números, el que miren és, a tu t'han cotitzat 100 euros, base reguladora 100 euros. Si lo divido entre 35 i a l'escaix, me surten 2 dies i pico, doncs és això el que he cotitzat. Si durant un dia m'han cotitzat 300, ho divideixo per la base mínima i sé quants dies he cotitzat. És a dir, els dies cotitzats és segons la base de cotització i no segons el dia treballat. Per això ells no ho poden saber. Aquesta idea que... No sé si m'he explicat bé. Sí, no ho sabia quin era l'import aquest per saber quants dies corresponien. I llavors, clar, què passa? Que si et cotitzen per base mínima, que per exemple, quan a tu et donen d'alta, moltes vegades quan et donen d'alta en cooperativa, et dones d'alta per la base mínima per tenir menys despeses, perquè com menys te cotitzen, menys pagues de quota d'empresa. Aleshores, per molt que sigui règim d'artistes, cotitzes per un dia. Per això, sempre que es pugui, és interessant cotitzar el màxim possible. Sempre que es pugui, clar. Jo potser podria tornar, no ho sé, podries tornar a intentar, perquè ja et dic, a vegades, i més si no t'ho han passat per escrit, perquè si t'ho haguessin passat per escrit el que hauries de fer és recórrer, perquè allà sí que hi ha és a dir, allà hi ha una resolució en ferm, però en aquest cas no hi ha una resolució en ferm. No, sí, clar, s'intenten estalviar aquest tràmit perquè com no dominen del tema, doncs diuen... Clar. Després també el que podries fer potser és que la tesoreria d'artistes, és a dir, a artistes hi ha un departament especial i específic. Específic, jo també estic, un departament. Aleshores, normalment truques per telèfon i pots parlar amb les persones que estan allà i potser et poden dir quants dies tens cotitzat. Ara, el telèfon no funciona, però si envies un mail te solen contestar. No sé si t'ho faran o no, perquè no hi ha una sol·licitud per part del SEPE, però potser podries explicar el cas per mail i dir, em podríeu dir quants dies tinc cotitzats d'artistes des de l'última vegada que vaig demanar l'atur, que ara et diré quin és el mail, el poso aquí al xat. Genial, merci. Que ja et dic, no tenen obligació, així, entenc, però bueno, potser si expliques el cas te poden dir, doncs mira, tinc tants dies. I llavors tu potser tornar-ho a demanar, perquè ara el període de 15 dies està suspès.
A veure, un moment. A veure, un moment. Ets de Barcelona, no? Eva, tu vius a Barcelona? No, ara no. Jo ara estic a Menorca. A Menorca. I allà... però llavors no sé si t'ho podran mirar. Bueno, prova. Aquest és de Barcelona. Si no, que et diguin el de Menorca. L'he posat aquí al xat. Vale. Ai, no, l'he enviat al Manel per privat. Vinga, aquí, al xat. Vale. Llavors el Jordi diu que gràcies a tu, la Carla també. L'Àlex, us enviaré el document. Jo tenia contracte del 12 de març i es va finalitzar per la Covid el 23. És a dir, vas començar a treballar el dia 12. Clar, el subsidi de 2 mesos no han passat, però potser tens dret a al subsidi de 6 mesos. Bueno, perquè per tots els casos, és que, o sigui, no tinc dret d'atur perquè se'm va acabar al març, el març se'm va acabar l'atur i llavors em vaig contractar i va passar això que va passar el Covid. No tinc dret a renda garantida perquè no tinc gastos perquè he vist que sense lloguer i sense... no tinc res amb el nom de pagament de coses i a mi el de la RAI i la renda garantida i et demanen amb qui vius que donis les despeses de les persones, o sigui, les nòmines de les persones amb qui vius. I és una putada, que, o sigui, empadronada estic amb els meus pares i si m'ho demanen d'ells, ells sí que tenen, ells cobren, però jo no he vist que més, i si em posen la meva parella, ell té diners, però no són seus, no són meus. Clar, sí, sí. És una mica una putada, això, perquè la RAI i la renda garantida jo fa temps que m'ho miro i no és tan fàcil. Vull dir, has d'estar molt acurat o tenir realment una situació que sigui que puguis demostrar-ho, perquè ara mateix, o sigui, jo no tinc un duro, però no m'ho donaran perquè se suposa que m'han de mantenir amb qui visc. Sí, vull dir... Fills de càrrec, que si tingués fills de càrrec, sí, si fos mare, sí. Clar, no, a veure, jo ho he posat perquè ho he de posar i són les ajudes que hi ha, però sí, està clar. És que ahir ho parlava, no?, amb un company, que són per situacions molt fotudes. Llavors hi ha tot un espectre allà al mig que també ho estàs passant malament perquè és que no tens ingressos que no pots accedir a res. És a dir, sí, és difícil per acreditar-ho i després també són mesures molt... És a dir, que has d'estar molt fotut. Si no, no entres. Sí. I si no no hi ha res, no? Potser perquè era d'artistes el contracte que tenies o no? Era de monitora. I t'haguessin pogut fer un ERTE, en realitat? No, soc jo la que me vaig despedir, Soc jo mateixa. Va parlar, Marta, no? Sí, sembla que vam parlar, sí. Sí, deia el nom, ara sí. Que per ara no hi ha res, potser surt alguna cosa. Potser hauran d'anar sortint coses, però clar. No hi ha res, absolutament res, no? Que potser de l'Ajuntament d'on vius... Bueno, anava a parlar de benestar, no? L'educadora social. Sí, potser hi ha alguna cosa. Sap greu, bueno, a veure. No, era per... O sigui, el CP ja em va trucar, ja vaig parlar amb ells, em van dir, estàs fora de tot, que ho sàpigues. Clar, és que... Qualsevol cosa que surti et truquem, però no hi ha res. I estic esperant si és alguna cosa i que sento arribar tard, que em pensava que era a la tarda, la reunió. No sé per què. I veig que no, està tot... Bueno, van sortint coses, però justes. Vale. Bueno, no sé, qualsevol cosa ja ho comentarem, ja ho direm. Vale. I l'Eva pregunta, és compatible una prestació del règim general amb una d'artistes? A veure, és que no hi ha prestacions d'artistes com a tal, que jo sàpiga, ara no se m'ocorre cap. Què vols dir amb prestació d'artistes? No, clar, igual és
com a dues feines diferents, no? Però sí... No, a veure, el règim d'artistes està dintre del règim general. És a dir, tu estàs contractat laboralment dintre del règim general. El que passa és que té unes especialitats. És per això régimen general, especialidad artista. Estàs dentro, però té algunes especificitats. Que la bàsica és aquesta que t'he comentat, que en el règim general normal un dia trabajado és un dia cotizado i en artistes no. I després que pots regularitzar els dies que tu cotitzes, però és a dir, a la pràctica, traient aquestes dues especificitats, estàs al règim general normal. Aleshores, si demanes l'atur normal. Però quan te fan el càlcul no tenen en compte la d'artistes, per exemple? Sí. Sí? Pensava que no. Després tens la regularització. Allà, per exemple, a l'informe de vida laboral, el que passa que la regularització no va... És a dir, encara no tindràs la d'aquest any, no la tindràs perquè no s'ha acabat l'any. I la de l'any anterior potser ja sí. Però no, la de l'any anterior encara no, tampoc. Tindràs fins al 2018. Si t'hi fixes, l'informe de vida laboral, a dalt de tot te surt período regularizado artistas, 2017. I et surt potser 100 dies. Estos són, con la regularització, és a dir, havent fet aquest càlcul que t'he dit, quants dies tinc cotitzats. I això et compta efectes de jubilació, d'atur... Allà aquest càlcul ja està fet i llavors ja al CEPE no fa falta que pregunti artistes. Perquè no sé si m'estic explicant bé. És a dir, quan un any vista, una mica més d'un any vista, sí que et miren. En el 2017 l'EVA va cotitzar tants dies a tanta quantitat i tesoreria ja fa el càlcul. I és allò que us envien una carta, regularització de les bases de cotització. Perquè tu com a artista, si has cobrat més diners dels que ha cotitzat l'empresa per tu perquè es pot fer, pots decidir pagar aquesta quantitat que posa allà, que això qualsevol dubte que tingueu quan us arribi m'ho dieu, y cotizar más días. Entonces, una vez has hecho eso o has dicho que no quieres hacerlo, ya tienes tus días cotizados del 2017, por ejemplo, i et surten 100 dies. I tu potser mires a baix, perquè a baix te surten totes les feines i potser tens 30 dies treballats en aquell any, però con la regularització te salen 100. I tot això es compta igual per l'atur. S'hauria de comptar. S'hauria de comptar. L'Amèlia ens ha enviat un link també, molt bé. I ara ho mirarem, gràcies, i ja està. No crec que no hi ha res més. No? No. Sí, perquè us l'he enviat perquè he vist que en l'article del País explica una mica que hi haurà alguna mesura que tindrà relació amb l'atur. Que diu, els artistes d'espectacles que no tenen un ERTE o suspensió de contrato canvien les condicions per recibir prestació por desempleo. Això ho anirem mirant i només perquè sapigueu que hi ha, com que deia l'Andrea, que avui hi havia mesures, vull dir que estigueu al loro, des de l'associació ho penjarem a la web i a les xarxes, a la web o al Facebook, vull dir que estigueu atents perquè això sí que han sortit coses que potser us poden afectar o poden millorar com esteu. Hem de mirar-ho, perquè això avui s'anuncia i el periòdico, diguéssim, que suposo que ha tingut informació de primera mà i ho ha publicat, però fins que no facin la roda de premsa del Consell de Ministres, entenc que no va a missa i tampoc no estarà publicat. Després suposo que demà es publica, no? Triga un dia o dos a publicar, no, Andrea? A veure, o potser demà ja, Vale. Si avui ha sortit, jo crec que demà ja hauria d'estar publicat, al BOE. Avui imagino que faran la... Que del que diguin avui també te'n pots enfiar la meitat, perquè és molt de titular. I després a veure que... A veure si és concreta, no? En principi demà haurien de publicar. Vale. Bueno, però que estigueu atents, us enviarem el document que ha preparat l'Andrea i, de totes maneres, això, estigueu atents al que va sortint perquè, bueno, això van canviant les coses. I no sé si algú més té algun dubte o... La Xurri té un dubte, aquest no l'havíem resolt, no, potser? Sobre el càlcul que he de fer per saber el que he de cobrar de l'ERTE. És el 70% dels últims 6 mesos que has treballat, però a la feina de l'ERTE. Vale, o sigui, és el 70%, però de quina quantitat? De la base, perdona. Vale, és que tinc la nòmina. Vale, doncs mires la base reguladora. A veure, un segon. Vale. Veus que a la nòmina primer te posa retribució i a baix te pone base reguladora?
És que no m'ho posa la Si base de vols, dades. per què no m'ho envies per mail? I Vale, en teoria sí que ha de sortir. vale. Mira, Sí, envia-m'ho a mi, Gina, i jo li envio a l'Andrea. Vale, El correu de la apsc@apsc.cat i jo li envio a l'Andrea. vale, i et truco aquesta tarda. vale, perfecte, moltes gràcies. No de res. Alguna pregunta més? Teniu algun dubte? No? Noemí, que no ha dicho nada. ¿No? Vale, vale. Moltes Pues ja gràcies està. per tot. Un aclariment, és a dir, si l'ERTE és compatible amb una feina puntual per una cooperativa que et dona d'alta, l'atur seria el mateix, no? Sí, bueno, és compatible en el sentit que te'l suspenen, però sí. Avises al CEPE, s'interromp I després fas la represa. i no et treuen res, ni El descompten dia que, res. Vull dir és a dir, el dia que has treballat te'l resten d'atur. Sí. Si tu, per exemple, tens m'ho invento, un atur de 30 euros diaris, si un dia treballes, suspens, després demanes la represa i et restaran 30 euros. D'acord. Però s'allarguen el temps, és a dir que tu Tens un dia continuaràs... més, sí, clar. Sí, tens un dia més, clar, sí. D'acord. Gràcies. Bueno, doncs si ja esteu, acabem aquí i